Després de 4 anys de lluitar per la supervivència econòmica i esportiva del club, Andreu Hernández i la seva junta directiva han decidit seguir el volant del Volei Ciutadella. L'objectiu ara és completar la seva obra abans de l'any 2021. I la sensació que tenim és que, bueno, que els 4 anys que han de venir pues, han de reforçar tota la feina que s'ha fet i s'ha d'acabar d'implantar el model que tenim pensant. No? L'expresident Juanjo Pons i el gestor menorquí Juanjo Cinte seran les dues cares noves de la cúpula directiva, que apostarà per un projecte continuista amb Bet Llorenç i la Pedrera com a grans eixos. I abans de que el club tingués un equip de Superliga hi havia 15 fiates que practicaven vòlei a Ciutadella, un parell d'equips, i ara pues, cada any són més de 150. El club espera prorrogar el conveni amb Abarca de Menorca com a patrocinador del primer equip. Ha acabat de tancar els acords econòmics amb l'Ajuntament de Ciutadella i no descarta organitzar la propera Copa de la Reina si tenen un escenari propici.